Totes aquestes novel·les t'han encasellat una mica com a escriptor de novel·la d'aventures. T'hi sents còmode amb això d'escriptor de novel·la d'aventures? De fet, ho soc. Jo crec que ho soc. Soc escriptor de novel·la de gènere. Llavors, dintre del gènere m'agrada... Té diferents etiquetes. A mi m'agrada parlar de gènere híbrid, que és una barreja no només d'aventures, sinó d'aventures, de ciència-ficció, de novel·la negra. També és veritat, i això és una cosa que us dic aquí, que no ho dic gaire sovint, però que entre nosaltres, que totes les meves novel·les sempre contenen un homenatge o una referència més o menys directa a Indiana Jones i el Temple Maleït. El meu avi, recordo que sempre em parlava, no em parlava mai de la guerra, però sempre em parlava de les coses que veia durant la guerra. I sempre em parlava de quan es colaven a les piscines, de quan anaven de quan menjava rates, tot, però de la guerra no em va parlar mai, sempre era de coses que passaven al voltant de la guerra. De fet, vaig escriure la novel·la poc abans que morís i li vaig dedicar a ell, i per mi l'Andreu Corbo, en certa manera, és Indiana Jones, però és el meu avi. El meu avi és Indiana Jones. De fet, tots els avis són Indiana Jones, en certa manera. Les meves influències són molt audiovisuals, la meva escriptura intento que sigui molt audiovisual, intento que com a lector puguis ubicar-te dins de l'escena, puguis veure, escoltar què està passant, però a més són molt literàries, són molt musicals, intento que les novel·les tinguin molta música, tant directament esmentant cançons, esmentant melodies, com de ritme. Intento que siguin una mica novel·les rock and roll, saps? Tenen el mateix tempo que un rock. M'agrada molt agafar arguments clàssics, històries clàssiques, com diuen que totes les històries estan explicades. I des de l'Odissea, totes les novel·les d'aventures ja estan escrites. L'únic que has de fer és canviar la veu i canviar els escenaris. Doncs m'agrada molt agafar una idea, una història que m'agradi i reimaginar-la. Amb l'Any de la Plaga ho vaig fer amb la invasió dels Geldes Aquosos. Doncs amb Montecristo jo vaig agafar el conte de Montecristo, la novel·la de Dumas. I bàsicament és la reproducció del conte de Montecristo, és anar a buscar un tresor, en aquest cas les passa per Carlemany, per venjar-se. Moraleja, perquè el conte de Montecristo tot acaba relativament bé, relativament. Moraleja, aquí, a les meves novel·les, les coses no acaben bé, mai. Mai, a cap novel·la, jo us ho he viscut, però ni la primera ni l'última que escrigui amb 80 anys abans de morir-me. O sigui, no faig finals feliços. Com a eina, diguem-ne, com a eina narrativa, quin valor té el viatge? És vital. És vital. Com et parlava abans de l'Odissea. L'Odissea és el gran viatge. I per mi el viatge és l'aventura iniciàtica, és la maduració. I jo agafo normalment el viatge en la versió més Verne. El viatge que fan els protagonistes de Montecristo, a la recerca de l'espasa, no és l'espasa el que van a buscar. Van a buscar un objectiu vital, van a buscar aquesta victòria que han perdut, que se'ls ha negat. I són els derrotats, i de fet comença la novel·la amb la primera secció, és la derrota. I aquests derrotats han d'anar a buscar una victòria. Han de sentir-se, per una vegada, victoriosos, per una vegada se n'han de sortir. I aquesta és l'última oportunitat que tenen, és o morir-se al camp o arriscar-ho tot i anar a buscar aquesta victòria.